ara tenim... Coneixeu tots, no? Però aquesta és realment salvatge o no? O és una... Són... Sembla... Quina és aquesta? Són bledes. Bledes silvestres que creix per tot, són molt generoses i bueno, aquesta també l'han posat al brou. Són bledes que si algú vol fer un jardí de plantes comestibles, pues és una planta del cinturón blanc, no? És de les que són fàcils de fer. De fet, aquí a Mallorca, el sistema de tenir-les, ¿no? El sistema tradicional era a final de primavera, quan la planta està plena de llavors, agafaven, la lligaven a la branca d'un ametler, d'una olivera, d'un arbre, i la deixaven que les llavors caigués. I anaven creant un paisatge comestible pues, de forma com molt natural. Per això hi ha per tot, no? Diguéssim. Tot soberania alimentària d'alto estàndard. No els corrals en surten. Surten per el corral, surten per la vora de la mar, no és l'arena, però surten per tot. Són de pujant per aquí. No, surten soles. Sí. Sí, además